més allò i tal. I, bueno, ara que has mencionat el treball de recerca, crec que va ser com el punt de llançament, no? Un poc de la teua expansió mental, de la teua zona de confort, perquè vas decidir fer... Sí, vaig fer una app, que ara sona pues, que tothom molt pot fer típic, apps, no? Tothom fa apps. però era 2011. Sí. Vaig fer una app d'una pissarra entrenador de bàsquet. I llavors, pues, amb això, i la gràcia d'un xaval molt petit, venent-ho... Bueno, vaig anar a una fira de treballs, que és Expo Recerca Jove, que si no sabeu què és, ho heu de buscar segur, i vaig anar allà a participar amb moltíssima més gent de segon de batxillerat, i jo crec que vaig guanyar premis, però no tant perquè l'app fos una meravella, perquè bueno, Vale. tenia 4 característiques que Potser per la forma en què tu ho explicaves o... Era un xaval que estava superapassionat per el que havia fet. O sigui, que realment creia que allò tenia una sortida. Perquè entenc que en l'Expo Recerca tot el món és, entre cometes, friki de lo que està fent. Exacte. Però, a més de ser friki, tu sabies canalitzar aquella emoció cap al teu públic i que la gent que t'estava allí veient com que estigués rebent aquella emoció i dient, ostres, el que fa Adrià mola, vull saber més. O, sí, no? i alhora tampoc... Jo no anava amb la intenció de guanyar, estava tot ple de joves i ciència, bojos per la biociència o no sé què. I era jo, bueno, pues, m'han deixat l'oportunitat de tenir la meva paradeta aquí de 2x2 durant 3 dies, pues vaig a intentar que... Esports analítics, no? Com es diu ara, però com va començar, intentar expandir-ho així una mica. I va ser molt maco perquè més que el reconeixement en format premi, el reconeixement en format atenció. No? Vale. Tampoc no era un nen necessitat d'atenció, però que era maco veure com et deien, ostres, realment està guai quan era una cosa que ningú m'havia felicitat. No, és que de fet ara que menciones això, bueno, ara, el treball que jo faig ara de un poc de coordinador de joves i ciència, sí que et trobes moltes vegades amb joves que estan molt contents de l'oportunitat que els donem i de trobar-se amb gent, entre cometes, similars a ells, perquè en molts moments de la seva vida es senten com a raros, no bullying, però que se senten no integrats en la normalitat de la que parlaves abans. Exacte. Dins de la seva classe, grup d'amics o com li vulguis dir. I quan te trobes en associacions, grups, Expo Recerques, Joves i Ciències, te trobes amb gent que és similar a tu en curiositats, segurament en coses que no tenen res a veure amb aplicacions de joc de bàsquet, no? Però... Sí, totalment. I a més no era... O sigui, jo no era a secundària i batxillerat no era un alumne especialment brillant perquè tampoc no m'estava motivant en accés al que feia. Però sí que a nivell de motivació estava, com diguéssim, a la part amb tota la gent de Joves i Ciència. Estava molt bé perquè dic, hosti... Pots competir, no? Que guai ser dels bons per primer cop a la meva vida. Ara que menciones això de les notes, bueno, cada vegada jo abogue i done més a entendre als joves que més que traure 9, 10, que està bé, no és que estiga malament, però que l'important és entendre les coses, preguntant-se el per què, tindre una passió, i això és el que te pot arribar a dur després a tindre curiositat suficient, per exemple, per a fer un doctorat. Sí, no el fet de ser el millor de la teua classe, ni de la teua promoció, ni res. No sé, en el teu cas, si ja en la carrera vas fer com un despegue total. A la carrera, això és una història que està... és prou graciosa. O sigui, érem prous a la carrera, però principalment érem el grup de 2 Helenes i 2 Adrians, ¿vale? I jo els hi dec molt a aquesta gent perquè jo era un estudiant que anava allà, es creia que estudiant el mateix que batxillerat m'ho trauria, acabava entrenaments de bàsquet encara jugant a les 12 de la nit, em dutxava, tal, anava a casa, sopava, anava a dormir a la 1, em llevava a les 6:30 i anava mort. I clar, anar mort et fa que quan acabes les classes no et quedis estudiat, te'n vas a casa a fer el que sigui. I suspenia primer, va ser bastant dur. I diguéssim que les Helenes i l'Adrià em van ajudar molt a impulsar-te. O com a mínim a prioritzar. De dir, no, tu demà a les 8 estàs aquí a la uni. O sigui, si no tens classes estàs aquí perquè anem a estudiar. Hem d'estudiar això. I jo, però és que tinc entreno. I em diu, però què has de tenir entreno? Vull dir, què has de fer tu amb la teva vida, amb el bàsquet? Vull dir, molt bé que t'agradi, però ja aniràs dissabte. Vull dir, tampoc... Bueno, i al final tu has tingut més raó que ells, però bueno, ells t'han ajudat a sobreviure en aquella època. No, però o sigui, jo, el meu entreno era com a jugador. Vull dir, com a jugador, vale. No, vull dir, en cap moment tenia cap sentit fer entrenos aquelles hores a 18-19 anys, que no... Ja fas tard, el rellotge ja ha sonat. Sí, i llavors, doncs, això em van ajudar molt a
també a trobar-li el gust. Una de les Helenes comprava els llibres de la bibliografia recomanada de tot i amb tot de colors i amb tot tal, i allò era un goig de Perquè veure. realment tenia passió per allò. No era per Ni per fer forçar, peloteo, ni que per... va. I llavors, pues, a aquesta gent els hi dec com... no hagués fet un doctorat sense ells, segurament, Sí. perquè vaig a aprendre també no et diria estimar, però tenir com la passió suficient per a algunes coses que després et portaran a entendre millor allò que tu et vulguis dedicar, no? Formar aquests pilars per després fer esports analítics, per fer qualsevol cosa. No marxem d'Expo Recerca encara, perquè crec que hi ha un poc més de suc per a traure d'allà, perquè, bueno, aquella fira el 2011 va ser? Sí. Expo Recerca la vas guanyar, Sí. va ser el guanyador, i això, el premi era anar-te'n a l'Intel Science... no sé, Intel ICEF, que és International Science and Engineering Fair. exacte. Estats Units. Sí, On d'Estats Units era? era a Pittsburgh. Pittsburgh. I, bueno, allí, jo escoltant el TED Talk, m'he quedat amb una idea que és l'efecte Jack and Draka, no? Sí. I m'agradaria un poc que l'explicares a tothom. Sí, bueno, a Expo Recerca vaig guanyar un dels premis que era per anar a Intel ICEF, o sigui, hi havia diversos per anar a diverses fires, vull dir, va haver molta més gent que va guanyar. Jo vaig guanyar aquest, que en principi era el gros, i estic, com sempre estaré superagraït, però que no vull dir que era el guanyador d'Expo Recerca. Bueno, això. En qualsevol cas, Intel ICEF és una fira de moltíssims projectes, ara no et sabria dir quants, però és tot de high school, diguéssim, o sigui, gent d'edat batxillerat, i llavors hi ha gent molt bona. Hi ha gent molt bona també perquè si aquí Joves i Ciència estàs en contacte amb un lab durant l'estiu, durant el que sigui, allà estan durant anys i tenen molts més recursos. I a la cerimònia de premis van anunciar el premi guanyador, que eren $75,000 És molt, per un xaval de 17 anys o Entenc menys. que per a dedicar-lo al projecte, o no té per què? No té per vale, què. Vale. Però clar, més que els $75,000, aquella persona, i més als Estats Units en un sistema tan elitista, aquella persona tindrà beques d'universitat les que vulgui, tindrà tot... És com tenir ja el camí bastant pla. I jo, evidentment, o sigui, no vaig guanyar cap premi als Estats Units, vull dir, també era... Vaig anar un any més tard i les apps ja havien passat de moda una mica. O ja sabien, ja eren algo bastant mainstream. Bueno, en qualsevol cas, van anunciar el guanyador i van dir Jack and Draka, de Maryland, crec que era. Jack and Draka. Jack amb J. Jack I el cognom és Andraka. and Draka. Sona superbé el nom i cognom, eh? Sí, bueno, ha nascut per això el xaval. I llavors era un xaval de 14 anys, 14-15. 14 o 15 quan tu en tenies 18. Sí, 17-18. Sí. Em va superar per la dreta bastant. Bueno, que havia fet un mètode per detectar el càncer de pàncreas, no sé quants cops... Bueno, allò que dius, bueno, ja pleguem. Sí. O sigui, ja pleguem. Però lo bonic va ser que el noi va pujar a l'escenari super emocionat, que no sabia si plorar... Era com un nadó acabat de néixer que no sabia quina cara posar, té totes les cares per defecte i va canviant. El Jack and Draka aquest igual, i que no podia respirar de boca oberta tota l'estona, van tirar confeti, el confeti entrant-li a la boca, vull dir... Era molt tendra la situació i després, pues, un dels meus objectius com a intent de divulgador científic o divulgador científic si arriba, ha sigut com quan vaig tornar allà dir, vale, doncs jo em vull ficar a Expo Recerca, em vull ficar a altres coses de divulgació per intentar que més gent tingui l'efecte Jack and Draka aquest de poder veure un reconeixement així tan tangible d'algú que s'ha treballat tant per després... No sé, és que aquells 10 segons són els 10 segons de la seva vida, vull dir... Sí, segur. I molta gent no els tindrà. Però si podem fer que 10 persones els tinguin, amb això ja hem guanyat moltíssim. I que és per un bé personal momentani, però després hi ha un retorn de moltes d'aquestes projectes. Exacte. Després se duen a terme, no? Sí, no és una cosa egoista, tampoc. És com, bravo. Vull dir, has fet alguna que és una contribució, al cap i a la fi. I allà, a la fira aquesta a Intel, a Pittsburgh, un pardalet m'ha contat que tu portaves unes targetes personals, no? Sí. Que eres... Businessman. Sí, però que en teoria no estava permès. Ara se pot contar ja, Adrià? O això? Sí, crec que sí. Ha passat ja el període? Sí, han passat uns quants anys. Crec que ha prescrit. Era divertit perquè tothom partia de la base que havia de ser un congrés supercientífic en el qual no podies vendre la moto.
Llavors no podies tenir cap tipus de propaganda. I jo, vaig fer unes targetetes perquè era I'm going to United States, no? Que no sabia massa i et feies com una mica l'American Dream així que no sabies a què anaves, però un cop allà era com, no pots tenir imatges teves, no pots tenir no sé què, o sigui, el pòster ha de ser com... Ara a la llarga, o sigui, un cop havent fet el doctorat, entenc que és el que volien, en el seu moment no, perquè volia confeti i petardos, vull dir, no volia més. Però bueno.